I de Campos del Port tancarà els càstings de la present edició de Cuina i Guanya. Com sempre, els aspirants hauran de presentar l'elaboració que vulguin i serà el jurat qui s'encarregarà de seleccionar les millors. Podeu començar a tastar. Molta sort a tots. Tarta de salmó. I tàperes grosses aquí, eh? Sí, cuita meva de l'any passat. Ah, sí? Sí. El problema d'este plato, saps què és? Quan? El aguacate poco maduro. Sí. Un simple tombet, ho volia acompanyar jo, amb un clot de peix, però he considerat que en aquest temps la verdura és molt agradable perquè un tombet i considerat que no ha de mestre. Du bulgin i pebassó, patata, pebre vermell i una salsa de tomàtica natural. T'esperem aquest tombet? Si no t'agrada no ho diguis. Ah, no? M'ho he de callar. Calla'm, fotre. Va, que estem a la tele i després... Un plat molt saborós. Enhorabona. Gràcies. No, simplement m'agrada treure-li suc en els ingredients senzills i veure que s'ho poden fer de molta manera, els mateixos ingredients. M'agrada jugar amb una paraula. Ah, juguetona, eh? Un bon treball, eh? Això és una massa de sable breton amb un gelé de cireres, un mousse de cireres i una magdalena. Perfecte. I aquest aquí? Aquest, a baix. Allà hi ha un bizcotxo de xocolata, una crema de mascarpone en llet i cafè. Molt bé. I això és un mascarpone en llet. Això és tofe. Perfecte. A de dins hi ha crema de Gran Manier i crema de taronja. Perfecte. Au, a veure què tal està això. M'encanta perquè has arriscat presentant tècnica a tots els plats. I aquí has demostrat que s'ha fet gelers, mousses i també s'ha fet bescuits. Per tant, un 10. Molt bé, senyora de sogra. Has tu suegra, t'ha ensenyat. Sí. Cuidado, Eso son palabras mayores, Todas mis suegras han cocinado maravillosamente. I en plural. És un plat que li surt molt bé i ja dic, un típic plat mallorquí que se pugui fer, pues, aquest. No està mal. Soso. Pues mira, se m'ha ocorrit fer una moussaka, però he canviat el que era sobregini per escarbací. De cuida propi, un corralet que faig un poquet de verdura, i se m'ha posat això a veure si me sortia bé. M'ha agradat el toc de canviar sobregini per escarbací. Bé, això és una lasanya de crets, però crec fet amb fonoll, i el farcit és un fill mariner. Té tot l'esprit, s'hi pica la mar, rap, mejillons, almejas i la patata ve a part, perquè m'agrada més la patata més cruixent. Però eren patates cuides a Campos, cuides a sort del meu padrí. Jo crec que el producte és el més important. És que encima va estar bueno. El plato, a veure. És una sopa de tomate fría, consiste en pan, una vinagreta i ajo, no hi ha nada más. Mira que sabes que tal está el salmorejo. Sí, lo había probado. Soy muy, muy fan del salmorejo. Sí. De sabor, delicioso. Gracias. Gracias. A ti. Aspirants, ha arribat el moment més important. Collo? Pues sí. Como dice Marta, muchas gracias por haber venido al casting, pero solamente podemos dar dos delantales. Y este delantal va a ser para la persona que ha hecho... Tres pasteles Martina Cladera. Martina. Una mescla d'alegria i nervis, molt contenta, una alegria molt grossa. M'heu donat una alegria molt grossa. Encara queda un davantal més, per tant, encara queda una plaça més en el plató de Cuina i Guanya per la gent de Campos, Fabián. Sí, Marta. Aspirants, enhorabona. Només queda un davantal. I com sabeu, ja té un nom. Aquest nom és... La lasanya de frit d'en Miquel Oliver. Enhorabona!
molt saborosa. Enhorabona. Molt orgullós. Campos sempre ha estat un poble de grans cuiners, de grans cuineres.